yeah! Bunny hop, oh yeah, bunny hop. Molt bé, anem. 3, 2, 1, vinga. Bunny hop! Albert Roca, bunny hop, Albert Roca, bunny hop, Albert Roca! Allà va. Ramírez! Néstor Ramírez! Va. Oh, yeah! Olivier, endavant! Olivier! Oliga! Valentí Dani, xuta, salta i... Enfoca la situació. Enfoca la situació i... És petit, això, home, és petit. Vinga, Ivan. Molta cara dura. Allà ho tens, Jordi Mollà. Allà ho tens. Joder. Vinga, Bar. Oh, yeah! Oye, ojo de halcón. Ojo de halcón, nice. ¿Qué? Tecnologia punta. La asamblea de bajadas al... Oh, yeah. Ramírez, perdón. Néstor Ramírez. Oh. Concentración y ganadura. Venga, va. Olivier. Allá van, Bart. Muy bien, Bart. ¡Oh! ¿Lo tienes ahí? La Roca. Va, a ver. ¡Oh, yeah! Nacho Valverde pot amb tot. Això ho aixeca, Nacho Valverde. Allà va. Acaba sense pietat. Nacho Valverde. Allà va. Se prepara. Bunny hop. Són, en tercer lloc, guanyador de la gorra dissenyada per la NASA, Ignasi Jorba! Oh, yeah! En segon lloc, els guants són per en Nacho Valverde! Sí. I el primer campió olímpic del bunny hop és... guanyador del casco, Albert Roca! Yeah, Albert Roca guanya tot el que toca. Sí, senyor! Premis, però... Entrega de premis! Oh, yeah! Partit d'exhibició! Començarem ara amb l'entrega de premis, d'acord? I començarem amb les elèctriques. Gas fenosa... A veure, en tercer lloc, tercer classificat de categoria elèctriques, Marc Antoni Duc Garzón, tercer classificat d'elèctriques. Marc Antoni... D'acord. Segon classificat. Seria Marc Antoni, passem al segon classificat d'elèctriques. Enric Guinart Garcia. Enric Guinart, segon classificat. Sí, ho tenim. En primer lloc serà, perquè se prepari també, que se prepari, Ivan Riera. Ahí ve, guanyador de la categoria d'elèctrica.
Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Mira la càmera. Collonadament. Molt bé. Ivan Riera, campió. Felicitats als tres al pòdium. Felicitats a tothom. No són éssers humans, són superiors. Endavant. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Classificació màster 50. Tercer classificat de màster 50 és César Llopart i Codina. César Llopart i Codina, molt bé. Segon classificat serà Josep Permanyer Sabatés. Josep Permanyer Sabatés, màster 50. I com a guanyador queda Sami Gali Govern. Sami Gali Govern, màster 50. Màster 50, tercer classificat César Llopart. El tercer César Llopart. El segon Josep Permanyer. I el primer Sami Gali. Oh yeah, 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 yeah. El moment de les fotos. Això és campionat de Catalunya de màster 50 també. També compta per al campionat de Catalunya. I són César Llopart, Josep Permanyer i Sami Gali, campionat de Catalunya. Yeah, yeah, al pòdium. Sí, senyors. Momentos de gran emoción. Això sí que és moment de foto, eh? Això és moment de foto. Molt bé, sí senyor. El flamant campió. El flamant campió. Sami Gali Govern, el flamant campió. Sí. Màsters 40. Màster 40. En tercer lloc és Ivan Jiménez Coll. Màsters 40, Ivan Jiménez Coll. El segon classificat serà Antoni Riera Balcells. Aquí tenim Ivan Jiménez. El segon serà Antoni Riera Balcells. I el primer serà Carles Barcuns. Carles Barcuns serà el primer. Molt bé, el tercer, Ivan Jiménez Coll. El segon, Antoni Riera Balcells. I campió de la categoria, Carles Barcuns. Sí! L'aprovació al Campionat de Catalunya. Campionat de Catalunya, comencem. Tercer lloc també, Ivan Jiménez Coll, del Campionat de Catalunya. Segon lloc per Antoni Riera Balcells, Campionat de Catalunya. I guanyador
Carles Barcons! Yeah! Hey ho! Let's go! Un aplaus aquí al Campionat de Catalunya. Sí senyor, un moment de foto, un moment d'aplaudiment, un moment històric. Seguirem amb la classificació de màster 30. En tercer lloc serà Bernat García Villanova. Bernat García Villanova, tercer lloc. I amb la música Ramones, ahí en na. Segon lloc, David Navas. David Navas Blanquez. David, bien. David, no adelgace, casi va más rápido. Primer lloc, Jeroni Fajardo Vila. Aquí tenim la premiació. El tercer lloc, Bernat García. Segon lloc, David Navas. I primer lloc, Jeroni Fajardo. Al pòdium. Moments d'èxit. I pel Campionat de Catalunya també. Classificació també del Campionat de Catalunya. Tercer lloc, Bernat García Villanova. Segon lloc, David Navas Blanquez. Segon lloc. I en primer lloc és... Moment solemne, que això no passa cada dia, Campió de Catalunya. Campió de la Primera República de Catalunya. Jeroni Fajardo Vila! Ara anem per a la categoria de júnior masculí. Júnior. El tercer classificat serà Bernat Prat i Torroella. Bernat Prat i Torroella. Donda Bikes. En segon lloc vindrà Ignasi Jorba i Prats. Bunny Hop. I Bunny Hop. En primer lloc vindrà Nacho Valverde. Molt bé, nois, molt bé. Bernat Prat. Ignasi Jorba. Joder, aquí no aplaudeix ningú. Ignasi Jorba. I Nacho Valverde.
I pel Campionat de Catalunya, tercer classificat, Darío Salcedo. Darío Salcedo. Darío Salcedo? Ha marxat Darío Salcedo, que era el tercer classificat. El segon classificat és Bernat Prat. Bernat Prat, segon classificat del Campionat de Catalunya. I el primer classificat del Campionat de Catalunya, categoria júnior, és Ignasi Jorba. Ignasi Jorba. Aquí ho tenim, aquí ho tenim. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Momentos de gran emoción. M'està complicant la vida. Va, a veure, tercera classificada és Elisabet Ruiz. Elisabet Ruiz, tercera classificada. Elit femení. Elisabet Ruiz, sí, Elisabet Ruiz. Ara és quan m'acomplico la vida i aquí és on me guanyo el sou jo. Segona classificada, Malgorzata Chravasks. Vale? Aquí és on me guanyo la vida jo, ho sento, no ho sé pronunciar. De fet, no ho sé pronunciar ningú, diria jo. Però felicitats. Bueno, tu sí, home, no me faltaria. Però bueno, felicitats, ja ho entens, I en primera posició d'èlit femení, Armínia Codina Ballús. Armínia Codina. Ahí, más cosas. Y Herminia Codina. Sí senyor, un moment de foto, un moment solemne. Molt bé, i tot això aquí, el cinquè enduro de Pineda Rocks. Medalles per les guanyadores, sí senyor, s'ho mereixen tot, Superwoman. Wow, i Mallota, campiona de Catalunya. Molt bé. Que no decaigui el nivell, sobretot, mai ha d'afegir el nivell. Camino de la perfección. Farem un petit incís exactament i tornarem enrere amb el temps, com el partit elèctrica de bikes. Vale? Classificació elèctrica per al Campionat de Catalunya, que això no ho havíem dit. Vale?
I tornem. I són uns privilegiats perquè pujaran 2 vegades a l'escenari. Són Marc Antoni Duc, en tercer lloc del Campionat de Catalunya. Marc Antoni Duc. En segon lloc serà Enric Guinart Garcia. I en primer lloc serà Ivan Riera Gómez. I sobretot els campions de Catalunya no marxeu, que us heu de fotre la foto tots junts, que això ha de passar a la història. Vaig tot lo ràpid que puc. Vinga, Marc Antoni Duc, Enric Guinart, Ivan Riera. Marc Antoni Duc, Enric Guinart, Ivan Riera. Ivan Riera. Ivan Riera. Espavila, Ivan Riera. Campionat de Catalunya. Guillem Sanz! Un moment de foto! Moment de foto! Ahí està, molt bé. Molt bé. I per al Campionat de Catalunya seguim el mateix ordre. En tercer lloc, Dani Tell, tercer lloc del Campionat de Catalunya. Segon lloc, Oriol Prat. I en primer lloc, que ja s'ha fotut el mallot, quina ànsia. Guillem Sanz Casadevall, primer classificat del Campionat de Catalunya. Molt bé. Molt bé. Tercer lloc, Oriol Prat. Classificació general. El segon lloc és Jeroni Fajardo Vida. Jeroni Fajardo, el segon lloc de la general. I en primer lloc, Guillem Sanz en primer lloc. La general del 5è Enduro Pineda Rocs, camí de la perfecció. Tenim Oriol Prat, Jeroni Fajardo i Guillem Sanz. Molt bé, aquí, el podi de la general del 5è Enduro de Pineda Rocs, cada cop més i cada cop millor. I ara, tots els campions de Catalunya, si us plau, tots els campions de Catalunya, pugeu aquí, que us farem una foto amb el mallot. Vale? Si us plau, els campions de Catalunya. Campions de Catalunya, sisplau. Campions de la República Catalana, sisplau. ¿Vale? Lo digo más, tú mismo. ¿Vale?
Ahí, moment solemne, sí senyor. Foto oficial, i ja sabeu que a Pineda és el millor campionat d'enduro de la història, del món universal, de tot. Moltes gràcies per haver assistit, moltes gràcies per tot, sou superherois. Jo no baixaria en bicicleta, jo baixaria rodant. Un moment, se m'oblidava una cosa, no sóc gaire intel·ligent, se m'oblidava una cosa. El premi al mig enduro. El premi al mig enduro és per Leandro Salvador. Premi al mig enduro. Es mi mala cabeza que me lleva a la perdición. Leandro Salvador, en serio, joder, vull dir... Qui va? Leandro Salvador, una birra gratis, Leandro Salvador? No, que me surten 80. Pues no sé, Leandro Salvador... No, que era una conya, a mi no se m'ha anat la olla, és que simplement... Pues res, moltes gràcies per haver vingut. L'any que ve us esperem, l'any que ve més i millor, molt millor, camina de perfecció. L'any que ve, 6è Enduro Pineda Rocks!